L'Ajuntament d'Ontinyent presenta la nova aplicació per a mòbils i tabletes per a sistemes Apple i Android que permet accedir a tota la informació de la web www.ontinyent.es amb més comoditat i facilitat. Una app elaborada per l'empresa digital Value que gestiona les pàgines web posades a l'abast per la Diputació de València a gran part dels ajuntaments de la província. Avui anem a presentar l'APP de l'Ajuntament d'Ontinyent, que serà lògicament una aplicació, una ferramenta més per a que tots els ciutadans d'Ontinyent i d'altres localitats puguen tindre coneixement de lo que passa en la seva ciutat, de l'agenda, de tots els esdeveniments que es fan, i per tant pensem que continuem avançant per aquesta modernització que tan necessària és en l'administració pública i en aquest cas en l'Ajuntament d'Ontinyent. L'aplicació, que ja es troba accessible a Google Play i Apple Store, permet accedir principalment a quatre apartats bàsics que s'actualitzen amb regularitat. El primer d'ells serien les notícies. La página web de Ontinyent es una de las páginas web más visitadas de los pueblos de la provincia de Valencia y se mantiene con una actualización constante que va a permitir que el ciudadano conozca la información al momento de todo lo que sucede en la población. La presentación de la información se realiza de forma diferente en tabletas y en móviles. Existe una versión de tabletas y una versión de móviles. Cada noticia, vamos a abrir una noticia, consta de una imagen o una galería de imágenes, el título y el texto. En las imágenes se podrá incluir además información de soporte, documentos, formularios de inscripción, etcétera, con lo cual las posibilidades de futuro son muy importantes. Cualquier contenido puede compartirse en redes sociales, en cualquier red social que esté instalada en la aplicación. Agenda, información general y avisos completen las secciones. Avisos permite que el ayuntamiento comunique a los vecinos información que es relevante y urgente, corte de calles, corte de suministros básicos, etc. Se está trabajando con el ayuntamiento para que en un futuro podamos también comunicar de información específica del vecino que le sea de su interés, por ejemplo, que la grúa va a retirar su vehículo y que pase inmediatamente a recogerlo. La nova ferramenta permet resoldre molts dubtes, però també obri altres possibilitats. Per una banda, facilita l'accés del ciutadà a la bústia ciutadana, un d'aquests serveis que s'ha ficat en marxa també en esta legislatura i que el que pretén és que qualsevol ciutadà, qualsevol ciutadana pugui manifestar-nos les seues queixes, les seues suggerències o els seus dubtes d'una manera ràpida i senzilla. I, per una altra banda, permet també una forma fàcil de compartir a través de les xarxes socials tota la informació que contempla l'aplicació, que se la baixi, que la utilitzi, perquè al cap i a la fi del que es tracta és que cada vegada més l'Ajuntament d'Ontinyent sigui el més prop, el més accessible i el més còmode per al ciutadà. Aquesta és altra iniciativa que es vincula a l'estratègia de creació d'una ciutat intel·ligent, com ara l'Smart Park, les zones Wi-Fi, l'electrolinera, la transmissió de plenaris per videoconferència o el fòrum IMASTE.